La Clara i les cireres, conte de Joaquim Saura, il·lustracions de Conxita Rodríguez. Una parella de caderneres havia fet el niu a dalt d'un cirerer. Quan va arribar el bon temps, al niu van néixer tres petites caderneres. L'arbre era feliç. Les caderneres cantaven més que mai, i com més refilets feien, més cireres sortien. Un dia, la Clara va veure el cirerer tan carregat de cireres que en va voler menjar, i es va enfilar a l'arbre. Per tal d'abastar les cireres més madures, la Clara va avançar per una branca. Amb el pes, la branca va començar a esqueixar-se, i la nena va quedar si caic no caic. Les caderneres, veient que la Clara anava a prendre mal, van demanar al cirerer que l'ajudés. I l'arbre els va fer cas, i la Clara no va caure, no?, perquè es va tornar una cirera. Allà dalt, rodona i vermella com totes les cireres, la Clara patia. A casa em buscaran i no em sabran trobar. Si se'n menja algú, què serà de mi? La Clara es va espantar. La mà del pagès, l'amo de l'hort, anava collint cireres i les posava en un cistellet. La cirera, que era la Clara, va anar a parar a sobre de totes. Quan l'home se'n va anar de l'hort, les caderneres el van seguir. El pagès anava a casa de la Clara. Era amic dels pares i volia regalar-los aquell cistell de cireres, les més maques que havia collit. La mare va voler posar les cireres en una plata i va agafar de primer la més grossa, la que era al capdamunt. I en va sortir una veu, tota prima i tremolosa, que va dir: «Mare, mare, sóc la Clara, guarda'm bé!» La mare, amb la cirera als dits, va quedar tota parada i va dir: «Tu, la Clara, com pot ser?» Una forta xiscladissa d'ocells la va fer mirar cap a la finestra. A l'ampit de la finestra, les caderneres refilaven fort i amb insistència. El pagès, que entenia el cant dels ocells, va fer saber a la mare què volien dir. Calia fer bullir 5 fulles de cirerer i, després de rentar la cirera amb aquella aigua, treure-li la cua. I així ho van fer. Allà on la cua havia estat enganxada a la cirera, hi va quedar un foradet. I per aquell foradet va anar sortint la Clara, tota sencera. Però no era ben bé igual com sempre. Ara tenia les galtes més vermelles. Eren del mateix color que les cireres i que la taca de la cara de les caderneres.